El Mundo Deportivo els presenta Campions, la Lliga del Barça 97-98. Vostè, que forma part d'una de les aficions més importants del món, ara té la possibilitat de gaudir de la targeta dels seus colors. La Visa Barça de la Caixa. Sol·licita-la en qualsevol de les nostres oficines. No es quedi fora de joc. Visa Barça de la Caixa. L'inici de la Lliga no va poder ser millor pel Barça. Rivaldo s'estrenava al campionat regalant la seva primera samarreta a l'afició del Camp Nou, després de marcar un espectacular gol de llançament de falta contra la Reial Societat. En una demostració de futbol samba, Giovanni va ser l'autor del segon gol barcelonista. Així ho celebrava Fanjal. La jugada d'Anderson i la rematada imparable ajustada de Giovanni. El tercer gol tornaria a portar la firma de Rivaldo. La passada en vertical d'Iván de la Peña, el retall del brasiler que entre les cames bat el porter Alberto. El Barça sumava així els seus 3 primers punts amb una ratxa meteòrica. A Mestalla, un gol matiner d'Anderson obria el camí de la victòria. Els bons oficis de la diplomàcia barcelonista havien obtingut del seleccionador Mario Lobo Zagallo el permís per alinear els cracs brasilers. I després d'aquest gol d'Anderson, Rivaldo ho va aprofitar per marcar de penal als 37 minuts al 0-2. Finalment, una assistència d'Anderson permetrà a Iván de la Peña, d'un xut creuat, batre Zubizarreta i fer el seu únic gol en aquesta lliga. El tema beva entre Anderson i de la Peña i la rematada ajustada del càntabre. Connexió Iván de la Peña, Luis Enrique. L'asturià estrenava una altra gran temporada golejadora. L'assistència perfecta de l'Opelat per a Luis Enrique, que entrava des de la segona línia i superava la sortida de Songo d'un sol toc. En una transició defensa-atac impecable, una nova aparició per sorpresa de Luis Enrique facilita amb una centrada suau el gol de cap de Sonny Anderson. El Barça continuava imparable, 3-3 en aquest començament de Lliga. El Molinón, el Barcelona, sentenciava des del començament amb un gol de Luis Enrique en el minut 2 de partit. Un gol que no va tenir gaire celebració per part del jugador barcelonista davant del seu exequip. 6 minuts més tard, Rivaldo faria el 0-2. Enrique i Rivaldo van marcar els gols de 2 en 2 en aquell partit. L'asturià, en una nova connexió amb Iván de la Peña, seria l'autor del tercer. Iván aixeca el cap i Luis Enrique posa la bota. I el brasiler posaria la rúbrica a la victòria més contundent fora de casa, marcant el quart gol, deixant passar la sortida de Blanedo i enviant la pilota al fons de la porteria. Magistral el cop de cintura
de Rivaldo. Era la quarta victòria consecutiva. Contra el Tenerife al Camp Nou, cinquena victòria. Òscar García debutava en la Lliga marcant el seu primer gol. El del planter no volia que ningú s'oblidés d'ell. La pilota morta a la petita i l'oportunisme d'Òscar. Però de sobte, les coses es van complicar. El Tenerife, amb un gran gol de Juanele, empatava el partit en el minut 24. Fanjal prenia la impopular decisió de substituir De la Peña per Fernando Couto. La graneria va esbroncar el canvi. Per acabar d'enrarir l'ambient, en la jugada següent, Pablo Paz, a la sortida d'un córner, marcava l'1-2. Afortunadament pel Barça, l'oportunisme d'Òscar corregia la situació, ja que aconseguia el gol de l'empat abans del descans. Enrique, un altre cop Luis Enrique, en una de les seves aparicions per sorpresa, aprofitant un error defensiu, feia pujar al tercer gol, el de la victòria al marcador. El Lluís Sitjà, un dels millors equips de la temporada, esperava el Barça. El Mallorca va fer molt cara la victòria d'un afortunat Barcelona que, gràcies a l'oportunisme de Luis Enrique, aprofitant un rebuig del porter Quique, va poder sumar els 3 punts del partit. El xut de Rivaldo no l'atura Quique i Luis Enrique, sempre amb la canya preparada, marca el gol que li donava la victòria al Barcelona. Però el resultat va perillar fins a l'últim minut, ja que els mallorquinistes van disposar d'un penal comès per Guillermo Amor a Juan Carlos Valerón per empatar el partit. Però l'encert de Ruud Hesp el va fer l'heroi del partit. El porter holandès va parar amb una esplèndida estirada al xut de Gavi Amato. Aquell dia Hesp, una de les sorpreses agradables de la temporada, va arribar al cor dels aficionats barcelonistes. Després de 6 victòries consecutives, la ratxa es troncava al multiusos de Sant Lázaro, on el Compostela s'avançaria amb 2 gols. Marcats per Pénez el primer en el minut 36 i Nacho feia el segon en el 56. Davant de l'entusiasme del seu entrenador, Fernando Vázquez. Però el Barça posaria de manifest la seva capacitat de reacció i en un quart d'hora va empatar el partit. El primer gol blaugrana el va fer Òscar en el minut 59. I en el 73, Rivaldo aprofitaria un lliure indirecte a l'interior de l'àrea per marcar l'empat a 2. Òscar García, amb tantes actuacions com gols, obria el camí de la victòria contra el Racing de Santander amb un xut ras, després d'una passada en curt de Luis Figo.
El mateix Òscar seria protagonista de la jugada del segon. Després d'un teva meva amb Luis Enrique, el xut del sabadellenc l'escup al travesser i l'asturià, com sempre atent a qualsevol rebuig, materialitza el 2-0 definitiu. Tot estava a punt per a l'assalt al Bernabéu. El Barça arribava amb 4 punts d'avantatge al camp del màxim rival. Una entrada per la banda dreta de Luis Figo permet a Rivaldo, que s'anticipa a la defensa blanca, fer el primer pal al 0-1. La centrada precisa de Figo i l'anticipació de Rivaldo a la mitja sortida a Cañizares. A la segona part el Madrid surt amb empenta i en el minut 3 Raúl aprofita la centrada de Roberto Carlos per fer l'empat. La rèplica barcelonista va ser fulminant. I 2 minuts més tard, després d'aquesta acció de Risto Stoichkov, Luis Enrique, amb un xut sorprenent des de fora de l'àrea, agafa contrapeu Cañizares i torna a posar el Barça al davant en el marcador. Luis Enrique es va revenjar així dels xiulets dels seguidors madridistes que no li perdonen la seva fugida al Barça. L'empenta de Luis Enrique i la pilota al fons de la porteria madridista. Però el croat Davor Šuker, després d'una jugada per l'esquerra de Fernando Redondo, tornava a donar vida al Madrid amb l'empat a 2. Els barcelonistes no es conformaven amb aquell resultat i en el minut 79 un ràpid contraatac conduït primer per Sergi. I a continuació per Figo, que fa la passada de la mort, farà que Giovanni marqui el tercer gol barcelonista. El gol de la victòria celebrat gràficament pel brasiler. Amb el celebrat gol de Giovanni, el Barça tornava a guanyar després de 4 temporades al Bernabéu. Els barcelonistes treien 7 punts de diferència als blancs a la classificació. Aquesta renda es va sumar en un 3 i no res. El Valladolid donava la campanada en guanyar el Camp Nou. Un vell conegut, Eusebio, seria l'autor d'un dels 2 gols de la victòria castellana. Contra el Celta, un dels equips que millor futbol han fet en aquesta lliga, els blaugrana aconseguien una victòria molt treballada. Pizzi, titular en aquell partit, va ser l'autor de 2 gols. Tot i les victòries, el sistema de joc de Van Gaal era molt qüestionat. Pizzi roba una pilota i amb generositat fa l'assistència perquè Rivaldo marqui el segon gol barcelonista. Però sens dubte la gran jugada del partit la va fer Albert Ferrer. En una esplèndida acció individual seria el protagonista juntament amb Pizzi del tercer gol. Xapi s'esmunyeix perfectament entre 2 contraris. I aixeca el cap per veure Pizzi desmarcat i servir-li el gol en Zapata. Tot i la victòria contra el Mérida, el Barça havia cedit per primera vegada el lideratge. El primer gol arribaria després d'una errada defensiva dels extremenys que permetrà a Giovanni portar la pilota fins a la zona de perill i la rematada final d'Anderson després de la centrada de Rivaldo a arribar al fons de la porteria. Teva meva entre Sergi i Rivaldo. La centrada del de les franqueses no la pot tocar amb el cap Anderson. Servei Figo cap endarrere i Luis Enrique, que arriba llançat a la jugada, empalma la xarxa. El tercer gol barcelonista arribaria en un clar penal comès sobre Anderson, que s'encarregaria de transformar en un xut col·locat Rivaldo. Una setmana més tard, el Barça recuperava el lideratge amb una victòria a la Romareda, on es van veure grans gols, com aquest primer de Sergi, d'una forta canonada des de fora l'àrea. El gol es mereixia una bona celebració.
sobretot tenint en compte que Sergi el va marcar amb la dreta, la seva cama dolenta. El segon va tenir el segell inconfusible dels llançaments de falta de Rivaldo. Un gol digne d'un mestre amb un efecte increïble. El Barça arribava al derbi com a líder però contra un espanyol en alça. Una jugada desafortunada del porter Toni va permetre a Luis Enrique posar el partit en franquícia pels barcelonistes. En el segon temps, el Barça va agafant ràpids contraatacs a contrapeu la defensa espanyolista. En una d'aquestes accions es marcava el segon gol, obra de Giovanni. Molt atent al rebuig del pal. I Sergi seria l'autor del tercer gol amb un xut ras, un altre cop amb la cama dreta. Increïble! Sergi estava en ratxa golejadora. Una forta tempesta d'aigua inundava el Benito Villamarín el dia que el visitava el Barça i va obligar a l'àrbitre a suspendre el partit. Això donava al Barça el marge d'un partit menys que arrossegaria gairebé fins al moment del títol. Un gol inicial de Roberto Fresnedoso a la sortida d'un córner complicava el partit contra l'Atlètic de Madrid al Camp Nou. A la segona part, però, el Barça va donar la volta al marcador. Luis Enrique feia l'empat després d'una sensacional passada amb el cap de Giovanni. La centrada de Celades, la toca Giovanni i Luis Enrique també amb el cap envia la pilota al fons de la porteria. Luis Enrique sempre imprevisible. Molina farà caure Pizzi a l'interior de l'àrea i l'àrbitre xiularia penal. Giovanni, amb un xut al mateix escaire, s'encarregaria de marcar el 2-1. I en un altre contraatac, s'escapa Pizzi de la defensa de l'Atlètic de Madrid. L'hispano-argentí veu arribar llançat Luis Enrique i li fa la passada de la mort del tercer gol del Barça. Anoeta contra la Reial Societat, com també succeiria davant del Salamanca i del València. El Barça, tot i els gols de Luis Enrique i d'Anderson, veu com els rivals li remunten el partit de forma sorprenent en els últims minuts. De 9 punts possibles, el Barcelona només en guanyaria un. Els blaugranes cedien per segona vegada el lideratge de la Lliga. Davant l'Sporting de Gijón, el cuer de la Lliga, el Barça va patir més del compte per obtenir la victòria. Una victòria que es va aconseguir amb 2 gols de Rivaldo. El primer de cap, als 18 minuts. La centrada de Giovanni l'aprofita Rivaldo per enviar la pilota al fons de la porteria. Empataria l'Sporting amb aquest gol de Chebyshev. El públic demostrava la seva disconformitat per última vegada al Camp Nou. Immediatament, Rivaldo, amb un xut afortunat des de fora l'àrea, marcava el gol de la victòria. Rivaldo, en plena ratxa golejadora, feia el gol que li donava l'empat al Barcelona en la seva visita a l'Heliodoro Rodríguez. Una setmana més tard, el Madrid cauria estrepitosament derrotat davant del Tenerife per 4-3. Els canaris, amb un home menys, en els últims minuts remuntarien el partit amb gols de Macai i córrer de penal. El Madrid es deixava el lideratge a les Illes Afortunades, un lideratge que ja no abandonaria el Barça fins a proclamar-se campió. El Barcelona, a l'endemà, aprofitava l'errada madridista per tornar a dominar la Lliga.
Luis Figo, amb una sensacional volea, marcava el seu primer gol a la Lliga. I Luis Enrique s'encarregava de sentenciar el partit, marcant un segon gol amb el seu estil tan característic, ple de força. El Barça entrava en el seu millor moment de forma, just quan el campionat s'havia de decidir. A El Sardinero, els barcelonistes van ser capaços de remuntar un gol inicial dels càntabres per acabar imposant-se per 2-4. Rivaldo marcaria d'aquesta manera tan extraordinària el gol de l'empat. Rivaldo novament amb un gol afortunat posava per davant el Barça del marcador i feia embogir el seu entrenador, Luis van Gaal, a l'hora de celebrar el gol. Anderson, amb una sorprenent vaselina des de la frontal de l'àrea, superava el desconcertat porter Ceballos. El control del brasiler i el seu xut bombejat que fa inútil la intervenció del porter del Racing. I en ple domini barcelonista, Rivaldo cedia per Anderson el quart gol del Barça. Tot quedava pendent de la visita del Madrid al Camp Nou, on el Barça es desfaria amb autoritat del seu màxim rival. Rivaldo seria cabdal en dues de les tres jugades dels gols. Primer fent aquesta passada per Anderson, que anticipant-se a la defensa madridista feia l'1-0. El Camp Nou embogia davant del futbol samba que desplegaven els barcelonistes. El 2-0 va ser obra del capità Luis Figo en una gran nit del portuguès, marcant amb la cama esquerra d'un col·locat xut creuat. Així ho va celebrar Luis Figo, dedicant el gol als seus pares que havien vingut des de Lisboa a veure el partit. Figo se'n va de Roberto Carlos i col·loca la pilota al fons de la porteria de Bodo Illner. I el tercer gol, un altre cop centrada de Rivaldo i l'anticipació de Giovanni arribant des de la segona línia per marcar el 3-0 definitiu. El Barça aconseguia una suculenta renda de 5 punts respecte al Real Madrid. A Valladolid el Barça donava un altre pas de gegant cap al títol. Rivaldo de falta indirecta a l'interior de l'àrea empatava el partit a 1. I quan aquest resultat semblava definitiu, en temps afegit, Luis Figo marcava el gol de la victòria, perquè el Barça incrementava 7 punts el seu avantatge respecte al Madrid. En el millor partit que s'ha vist en aquesta Lliga al Camp Nou, el Barça escombrava del terreny de joc l'Atlètic de Bilbao. El primer gol el feia als 3 minuts Giovanni després d'una centrada amb molt d'efecte de Luis Figo. El segon va ser obra d'Anderson, empalmant aquesta pilota amb potència des de la frontal de l'àrea. La rematada contundent d'Anderson. El mateix Anderson, protagonista d'aquell partit, marcaria als 2 minuts de la segona part el tercer gol del Barça. Guardiola, recuperant-se d'una lesió a França, havia arribat per presenciar en directe el festival dels seus companys, que va tenir el punt culminant en aquesta jugada en què Anderson, al més pur estil Romario, deixa clavar Roberto Ríos i fa l'assistència perquè Òscar marqui el 4-0. El regat de la cua de la vaca, com l'anomenen els brasilers, i l'assistència perquè Òscar marqui el quart gol. El Barça entrava en una setmana decisiva en què podia sumar
9 punts. Contra l'Oviedo, tot i no fer un bon futbol, el Barça consolidava la seva marxa cap al títol. Luis Enrique, als 31 minuts, feia l'1-0. I el discutit Fojarde, a la sortida d'un córner, s'estrenava com a golejador a la Lliga Espanyola, fent el 2-0. Dos dies més tard es jugava el Benito Villamarín el partit ajornat contra el Betis, en què el Barcelona s'enduia també els 3 punts. Primer amb un gol de Giovanni a la sortida d'un córner, servit per Luis Figo. I en una altra acció a pilota parada, Rivaldo aprofita el rebuig a l'àrea petita per marcar el 0-2. El Barça sentenciava el partit i gairebé la Lliga. I en plena setmana de glòria, el Barça guanya l'estadi Romano José Fouto de Mèrida. Luis Figo és l'autor del primer gol, desviant una centrada xut d'Anderson. És un gol del portuguès a les vacances dels membres del comitè de competició. I en una jugada de contraatac, Figo una altra vegada s'escapa per l'esquerra i fa la centrada perquè Luis Enrique, arribant des de darrere, faci el 0-2. El Barça treia 11 punts d'avantatge al Madrid i obtenia així el primer matchball per guanyar la Lliga. Saps què? M'he fet una assegurança de vida a la Caixa. Una assegurança de vida? Què t'ha agafat, ara? No, res, però és molt econòmica i no se sap mai. La Caixa, una estrella al teu costat. Contra el Saragossa, un punt era suficient per conquerir la 15a Lliga. El Barça va acusar la pressió dels partits decisius i no va desplegar el seu millor futbol. Luis Enrique perd una clara oportunitat. Els aragonesos a la segona meitat van disposar de bones ocasions. I quan més semblava que podia perillar l'Alirón, el Barça va fer valer la sort dels campions per endur-se la victòria amb un gol de cap de Giovanni als 78 minuts. Un gran gol que va fer esclatar el Camp Nou perquè valia per celebrar una Lliga. La centrada de Celades i el cop de cap d'or de Giovanni. Un gol que va fer aixecar del seu seient Luis Figo, sancionat el gran absent del partit. Rivaldo encara va estavellar una pilota al travesser. I quan l'àrbitre va xiular al final del partit, va esclatar la festa al Camp Nou, amb Brito Arceo sorprès pel regal de la samarreta de Rivaldo que li havia promès. Luis van Gaal, que guanyava una Lliga en la seva primera temporada a la banqueta del Barça, era un dels més felicitats. L'eufòria dels campions enmig de la gespa. El capità Pep Guardiola havia arribat des de França per festejar el títol amb els seus companys. I la novetat de la festa, la celebració dels campions donant la volta amb la llitera mòbil. Luis Enrique va oferir el títol als bojos nois i la fotografia del Barça campió.